boira per menjar la sopa de pollastre que ha fet l'Eli, que és la teva filla i la meva germana. I així jo, que sóc la Marta, que també sóc la teva filla i la seva germana, no tindré gana. I podré anar a la universitat, que és on estudio ciències polítiques, sense tenir un buit a l'estómac, que és una bossa on el menjar i que està aquí, perquè no fresca, perquè pot evitar que t'ho ficat sobre la taula, una taula de fusta clara, que és un color més clar que el fosc. I quan siguin les 6... Has de passar. Passa, Lucía, passa. S'ha acabat el paper. Però has pogut? Sí, portava Kleenex. Perdó, la Marta. Lucía Prieto Ferral, jo als migdies li dono Coca-Cola de la tombada i si puc la reomplo perquè així el Mastrapano quan arribi no n'hi ha res. Perfecte. Una pregunta. I si la convenço perquè begui aigua? Hòstia, la Lucía. El Pedro també diu que ha de menjar curri. Qui? Què ha de ser? El Lucí? Es veu que va molt bé. Ho han descobert fa poc en un estudi fet al Madrid. El Pedro m'ho va dir que no, vosaltres no heu passat de tot. Vosaltres feu el que podeu. No, Lucía, no fem el que podem. És la nostra mare. I a tu que ni et van ni et venen 3 hores de merda fas molt més que nosaltres la resta del dia. Només ens preocupen tonteries. No, això no és veritat. Quantes vegades hem anat a l'associació? Ho fem el millor que podem. Digues quantes vegades hi hem anat. Una i només una. Li diem 4 refrans barats i no fem res de res. L'estimem. Quina gran cosa. Ningú ens ha ensenyat com ho havíem de fer. A ella tampoc hi mira. El Pedro diu que és normal que no feu res. Vols callar? No, t'ho dic en sèrio. Ell diu que el que us passa és que esteu bloquejades, que quan reps una notícia així et bloqueja. Espera, que tu, tio, jo, hòsties! No li parlis així, li hauríem de fer un